fotografía, ¿no? Aquí. Sí, la misma que... Sí, sí, sí. Ya tengo unos 3 Una administració del segle XXI no pot estar tramitant les coses com se tramitaven a finals del segle XIX o a principis del segle XX. Hay que plantejar-se que hi ha que ser molt més eficient. Estem parlant de ficar a l'abast del ciutadà fins a un total de 280 tràmits de la vida municipal. És a dir, que moltes d'aquestes xicotetes coses que pareixen insignificants però que acaben consumint hores de treball per al funcionari i molèsties i incomoditats per a la gent de tindre que esperar coles a que li toque el turno, doncs podran resoldre's d'una forma molt més flexible, molt més pròxima, molt més àgil i una optimització de recursos que acabarà redundant en que els funcionaris municipals puguen dedicar-se a coses potser a lo millor més productives. L'avantatge per als ciutadans, doncs, òbvia, lògicament, tenen sempre l'Ajuntament obert 24 hores, 365 dies i des d'on vulguin.